Bon dia, guapíssims. Són les 4 del matí i ens anem als Geysers. Estem al camp de Geysers de Sant Pedro de Atacama. Fa molt de fred, molt de fred, molt de fred. És el tercer més gran del món, ens diuen. Abans aquests geysers saltaven fins a 8 metres, però van intentar ficar-hi una planta d'energia geotèrmica i se'ls van carregar. Estem a les termes d'aquí. Sí. Molt de fred. Sí, està calenteta d'aigua. Va, molt de fred fora, no sabem com sortirà. Som en un poble de 8 habitants i estem menjant llama. Està bona. Allà al fons tenim la cordillera dels Andes, tot allà, ple de volcans nevats ara mateix. I aquí tenim la Clara. Hauràs, si fa trencat un turmell. Aquí tenim les Tres Maries, que originalment se deien els Vigilants. L'únic que va vindre un sacerdot espanyol i per variar va canviar el nom. Aquí en falta una perquè va vindre un francès fa anys i la va tirar al terra. Aquí es veu que era Santa Maria, aquí una resant de genolls i aquí l'altra, que es va caure. Llavors diuen que el francès va intentar escapar i se'l va menjar el Tyrannosaurus Rex, aquest d'aquí. Bueno, pues això, que són les Tres Maries, però originalment es deien Los Vigilantes, que mola més.